Productes locals, naturals i artesanals, parades amb col·lectius locals i comarcals i un sense fi d'activitats formen part del Mercat de la Terra de la Xara, que obri cada segon i quart dissabte de mes a la plaça del cinema. Mercat que està organitzat per l'Associació per la Terra de la Xara amb Sembra, Xarxa Agroecològica i la col·laboració de l'Ajuntament local. El Mercat de la Terra de la Xara es pot trobar tot productores i productors de producte de verdura, de fruita local i ecològica. Es pot trobar també formatges, es pot trobar vi, olis, melades, mels, embotit, tot productes locals i ecològics. També es pot trobar producte artesanal, fet en pell, en ceràmica, en vidre, en tèxtil. Dins el que és la programació de cada mercat hi ha una promoció en activitats que completen el mercat. Poden ser tallers, formació artesanal, poden ser també contacontes, com avui per exemple. Tenim actuacions musicals, presentacions de llibres, activitats que fan un poc completar, no?, el que és el mercat de la Terra de la Xara. Forma part de la xarxa de, Mercats de la Terra de la Marina Alta, que com sabem, pues, des de Jesús Pobre al Riu Rau, Xaló, Vall de Gallinera, La Guard, Benissa, són ja uns mercats de terra que ja porten temps, doncs el Mercat de la Terra de la Xara també vol tindre el seu propi espai, el seu propi lloc. És un poc també com d'interacció, no?, de relació entre el que és la societat i els productores i consumidores, no? És a dir, com una activitat recíproca, no sol la persona, l'assistent, la compra i la venda, sinó una miqueta més, no? Efectivament, en cada edició es programen actes lúdics, culturals i inclús gastronòmics diversos. En aquesta, el contacontes Niu de Somnis va fer les delícies dels més menuts. Va haver també un concurs de coques i una mostra de flors, herbes i plantes locals i sorteig de productes Rolse per comprar al mercat. De parades, aquest mercat de la Xara està ben sortit, algunes amb productes tan cridaners com sabons naturals de glicerina. El mercat està començant a funcionar, com aquell que diu, portem la iniciativa en tot el que va d'hivern, esperem que la gent s'anime, ens doni un poc d'auge. Nosaltres ens dediquem a fer el sabó de llevar, en realitat. Som una empresa pràcticament nova, perquè vam començar l'any passat i comencem ara des de zero, com aquell que diu. Jo em dedico a fer sabó per a la llevadora, de dues classes diferents, com el que feien antigament tota la vida, que no porta més que sosa i oli. És molt bo, la gent està molt contenta. Venen les clientes del poble, les dones d'ací, venen a comprar-nos. I això és algo que em dona molta satisfacció de que proven el producte i que els agrada. Aquest de final de maig ha estat l'últim desenvolupat pel matí. A partir d'ara el mercat obrirà per la vesprada. El mercat es fa el segon i el quart dissabte de cada mes. Fins ara, en maig, hem fet un horari pel matí, des de les 9 fins a les 2, 2 i mitja del matí, els dissabtes, però a partir del mes de juny, en juliol i en agost, es farà a partir de les 6 de la vesprada, de les 6 fins a les 10 de la nit. És també una manera on la gent pot vindre, n'hi ha una barreta, poden fer-se un refresc, una cerveseta, unes tapetes i veure la plaça del cinema, que és un lloc molt bonic també, on poder passar la vesprà i on poder passar un rato amb gent agradable. Ens encantaria que vinguereu i que vinguereu aquest estiu, que ens visitareu. Hi ha gent de Pego, gent de Callosa, gent de molts pobles que venen ací a posar els seus puestos i estaríem encantats de que aquest estiu vinguereu a veure-nos. Aquests mercats de proximitat, els mercats de la Terra de la Marina Alta, disposen d'un canal curt de comercialització del producte local sense intermediaris, promouen el consum de productes locals, fomenten l'economia dels pobles i mantenen vives les tradicions agrícoles, artesanes i culturals de la comarca.